Xbox. Truca i compra-ho ja! Hola, com esteu, amics? Bé! Jo també estic bé. I sabeu per què? No! Perquè he descobert... l'Electromusclizer! Ah! Hola! Michael, per què estic despullat? Digueu-me, amics, us sembla atractiu aquest home? No! Li faríeu un petó? No! I per què creieu que resulta tan desagradable a la vista? És lleig! Té caspa! Està fofo! Fa pudor d'humit! Exacte! Fa fàstic! Però això s'ha acabat amb... Electromusclizer! Electromusclizer és un aparell que et permetrà tonificar els músculs sense necessitat de fer exercicis molestos. Només t'has de connectar aquests còmodes electrodes al cos i a musculitzar-se. Com va això, Tom? No noto res, Michael. Electromusclizer. Gràcies a l'Electromusclizer he desenvolupat músculs que no sabia que existien. I les dones no deixen d'assetjar-me. Llàstima que a causa del consum d'hormones tingui micropenis i estigui començant a menstruar. Ja ho veieu. Electromusclizer ha fet felices moltes persones i ha sigut provat amb èxit a presons de tot el continent asiàtic. Electromusclizer. Les dues primeres trucades s'emportaran un port viu! Sí, amics, l'Electromusclizer també és molt útil per cuinar. Què espereu? Truqueu ara i digueu... Electromusclizer! Truca i compra-ho ja!